doncs, no solament han fet la feina ben feta, sinó que han aconseguit una vegada més aquest reconeixement internacional. I, per tant, el primer és felicitar a tots els treballadors de Buit a Ull, el seu equip directiu, el seu director, en David Ros, i, en tot cas, doncs, com deia abans, que Ferrocarrils no ho espatlli des d'aquest punt de vista i que puguem, durant molts anys, seguir tenint doncs, aquesta, vaja, aquest reconeixement a la feina ben feta per part d'una gent que, repeteixo, durant el temps que ho ha fet, doncs, ho ha fet amb unes circumstàncies molt complexes i que donen encara més valor a aquest premi que ha obtingut Buit a Ull.